Hi havia una vegada, en una oficina, una competició que tractava sobre trobar un trofeu. Els equips eren de 2 persones. El primer equip estava format per Pikachu i Deku, i l'altre per Tirtoga i Ashina. Quan va començar la competició, els equips van fer els seus plans. Deku, tu ves per la dreta i jo vaig per l'esquerra. Ashiro, tu ves pel camí del mig. Als 5 minuts de començar la competició, Tirtoga va començar a tocar tots els objectes per a veure si el trofeu estava darrere d'algun d'ells. Tirtoga, estàs eliminat per tocar més de 10 objectes que hi ha el màxim d'objectes que podries tocar. Però no havies dit res de les normes. Mentrestant, Pikachu i Deku anaven buscant el trofeu i es van adonar que no estava per Patio. Van notar que Pocoyo caminava una mica estrany i tocant-se la panxa com si estigués evitant que algo es caigués. Es van atansar i van investigar. A la de 3 li toquen la panxa per veure si té ell. 3, 2, 1, ja! Deku i Pikachu van anar cap a Pocoyo i li van tocar la panxa per veure si té ell. Mira, Ashiro i Tirtoga també ho van notar i tots 4 van fer un equip per aconseguir trofeus. Van atacar Pocoyo, es va desmaiar, van agafar el trofeu i se'n van anar.